Som conscients que l'aplicació de Sentia, a través de la qual consulteu els rebuts mensuals, conté algunes abreviatures difícils d'interpretar. Volem, doncs, en aquest bon dia, clarificar aquesta nomenclatura. També hem preparat aquest vídeo per compartir amb vosaltres un canvi important en la manera de distribució dels conceptes dels rebuts. S'ha reduït l'aportació general a l'obra i s'ha definit amb més concreció tots els conceptes relacionats directament amb l'atenció pedagògica a les aules, com després us explicaré la meva companya Yolanda. Així doncs, l'aportació a l'obra es reserva per tot allò vinculat al PAS, com pot ser neteja, recepció, secretaria, comptabilitat, administració i el manteniment de les instal·lacions. Les noves nomenclatures que trobareu a l'aplicació de Sentia són les següents: EI, Educació Infantil, EP, Educació Primària, ESO, BAT, CFGM i CFGS es corresponen amb les etapes d'educació secundària, batxillerat, cicles formatius de grau mitjà i superior. Serveis educatius. Aquí incloem serveis com el SAP, que és el Servei d'Assessorament Psicopedagògic, i l'aula de CIEI, que és el suport intensiu d'escolarització inclusiva. ACI, EP o ACESO, aquestes sigles es refereixen a les activitats complementàries que oferim per infantil, primària i secundària. MAT i reprografia fa referència al material i la reprografia, incloent la impressió de documents necessaris per a les classes. Digit Aules, això fa referència a la digitalització de les aules, amb la qual estem compromesos per millorar l'aprenentatge. Plurilil i auxiliar de conversa, aquí s'inclouen les accions per fomentar el plurilingüisme i l'auxiliar de conversa. Plat, Digit i Comunicació fa referència a la nostra plataforma digital i els serveis de comunicació que utilitzem. Altres conceptes que trobareu són Menja, que fa referència al menjador escolar, i Pisci, que es refereix al servei de piscina, entre d'altres. Com ja sabeu, les nostres quotes ja fa molts anys que es situen en una franja mitjana-baixa, en relació amb altres centres educatius de la ciutat, en les mateixes dimensions i serveis. Per tal que cada concepte rebi la seva assignació adequada, veureu que hem ajustat els imports de cada servei. La suma de tots els conceptes d'educació infantil que es facturen de setembre a juny, incloent l'aportació a l'obra, fan un total de 134 euros. La suma de tots els conceptes que es facturen a educació primària de setembre a juny, incloent l'aportació a l'obra, fan un total de 137,70 euros. La suma de tots els conceptes que facturen a l'ESO de setembre a juny, incloent l'aportació de l'obra, fan un total de 125 euros. La suma de l'ensenyament reglat a batxillerat fa un total mensual de setembre a juny de 332 euros. I el cicle formatiu de grau mitjà i cicle formatiu de grau superior, la quota mensual de setembre a juny és de 398 euros. Els serveis generals es facturen al rebut de juliol i a infantil, primària i l'ESO fan un total de 56 euros, a batxillerat els serveis generals són un total de 60 euros en el mes de juliol i els serveis generals de cicles formatius de grau mitjà i grau superior són un total de 550 euros com a quota única en iniciar els cicles. I el cicle formatiu de grau superior, pels alumnes interns, la quota dels serveis generals és de 150 euros. Per qualsevol dubte o aclariment estem a la vostra disposició. No dubteu en contactar-nos.